once again. La 37a edició de la GAES Palamós Christmas Race aconseguia treure fins la Costa Brava el doble de participants d'edicions anteriors. La nova classe olímpica 49er FX i les classes juvenils de la Federació Internacional ISAF. Prop de 300 regatistes procedents de 23 països i 3 continents van acudir a la convocatòria amb el Club Vela Palamós i el Club Nàutic Costa Brava com a anfitrions. Aquesta cita imprescindible de la vela olímpica està considerada per la ISAF com la primera de l'any. És puntuable per als rànquings internacionals i va acabar amb un bon saldo per als interessos locals, sobretot a la classe fin. Àlex Muscat es va fer amb el títol, el que van sumar també el trofeu Manel Albalat, el campió absolut com a millor navegant de tota la competició. En 29er, el podi va ser íntegrament català, amb Oriol Maiques i Martí Llena, or, les germanes Munté, plata, i Nil Mas i Jordi Llena, bronze. I molt bones sensacions deixaven altres equips de Catalunya com Jordi Xamar i Joan Herb en 470, classe en la que es van proclamar al mateix temps campions de la Copa d'Espanya. Borja Mas va ser quart en làser radial masculí i el tàndem Sílvia Mas, Aina Llebrés aconseguia la millor classificació local en 4'20 en sisena posició. Des de 37 o 38 anys de fer-se aquesta crisma i de passar alts i baixos, torna aquesta renaixença amb aquest èxit de participació. I després, evidentment, com a participació catalana, doncs estem absolutament satisfets perquè nosaltres sempre diem que la feina ben feta no té fronteres, no? I l'esforç, el treball i el sacrifici sempre acaba tinguent resultats. I el projecte de Somni Rio 2016, que representa entrenament diari a Barcelona amb l'equip olímpic català, doncs està donant resultat. Once again.